Sabem que a la ciutat de València tenim projectes que lluiten per la igualtat entre dones i homes i volem donar-los el reconeixement que es mereixen. L'Ajuntament de València celebra un any més els Premis per la Igualtat, en què recompensa entitats, associacions i persones que reflecteixen els avanços de la societat valenciana. Uns premis per a qui lluita contra la violència sobre les dones i per a qui impulsa les cures de la salut física, mental, sexual i social. També per a qui dona suport a l'esport femení en igualtat de condicions o qui facilita la formació i incorporació laboral de les dones i fomenta el lideratge femení. Uns premis per a qui contribuïx a la corresponsabilitat de la cura de les persones i de la llar, qui educa en valors d'igualtat, erradicant els estereotips sexistes, i per a qui promou la igualtat real entre homes i dones a través de l'art, el llenguatge audiovisual i la cultura. Participa amb el teu projecte en els Premis per a la Igualtat. Estem impacients per conèixer-lo.